La faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors del Miquel Calatayud us parlaré. El Miguel va néixer a la província d'Alacant el 1942. Il·lustrador, autor de còmics, cartellista. Als anys 70 va començar a publicar les seves tires còmiques en algunes revistes. Va ser el precursor de la línia clara valenciana. La línia clara és un estil de còmic franco-belga molt popular als anys 80. Eren els dibuixos, per exemple, del Tintín. També va ser un dels propulsors de la nova escola valenciana. Junt amb ell, altres il·lustradors van tindre tendència a il·lustracions d'aventures, ciència-ficció, policíaques. A l'època de la transició van fer un fanzine underground, que es deia El Gat Pelat. Bé, o sigui, una revista de les que hi havia tendència en aquella època, que havia vingut d'Anglaterra, que era amb pocs recursos i parlava de música, d'art, de cultura en general. Finalment, el Miguel es va decantar per les il·lustracions juvenils. De fet, li han donat molts premis. Li han donat el Premi del Saló del Còmic de Barcelona, diverses vegades el Premi Nacional d'Il·lustració, el Premi Lazarillo, i el més prestigiós de tots, va estar nominat al Premi de Hans Christian Andersen, uns premis creats per l'Organització Internacional de Llibres Juvenils. I amb aquests dibuixos, que a vegades ens fan volar una mica més enllà d'on ens fan volar les lletres, catacric, catacrac, els 40 sèniors, al cor, ens han robat.